La Fundació Altaia ha incorporat la ressonància magnètica pediàtrica i ha humanitzat les instal·lacions de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa, on es porta a terme. Amplia així la cartera de serveis adreçats als pacients pediàtrics i apropa una eina diagnòstica per a nens i nenes i les seves famílies, que per fer-se una prova d'aquestes característiques s'havien de desplaçar als centres de referència de l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tal de poder fer aquest tipus de prova en infants a partir d'un any, un equip de professionals que inclou anestesiòlegs, tècnics en radiologia i infermeria d'aquest servei s'ha format específicament. També ha estat necessari l'adquisició de material tecnològic d'última generació específic per a sedació en ressonàncies magnètiques. El poder fer la prova al territori contribueix a millorar i agilitzar els diagnòstics pediàtrics. La ressonància magnètica pediàtrica és un procediment de gran ajuda per avaluar zones com el cervell, l'abdomen, el tòrax, la pelvis i les extremitats, que permet detectar una gran varietat d'afeccions, des de ruptures de lligaments fins a tumors. Altaia va començar a fer ressonàncies magnètiques pediàtriques com a prova pilot al febrer del 2020, però la pandèmia va fer que el servei s'hagués d'aturar durant un temps. És normal que els menors puguin estar inquiets o nerviosos abans o durant la realització de la ressonància, per al que cal estar totalment immòbil. La humanització dels espais busca transmetre tranquil·litat i crear un ambient agradable perquè els infants estiguin el més relaxat possible i, en alguns casos, pot contribuir fins i tot a evitar la sedació.